los laves de València, la primera, la millor, la boca plena. Dies que l'estima ves el dia que te n'anaves. Molt honorable amic de l'alma, tu you know. Deixeu que mai... Bueno, avui tenim la sort i el plaer de poder atendre Mònica Oltra, vicepresidenta del Consell Valencià. Moltes gràcies per atendre's per la revista Mirall del País Valencià. Gràcies a vosaltres. Anem a començar repassant un poc la teva trajectòria. I Mònica Oltra ha sigut una persona que sempre ha estat militant, que sempre, d'una o d'altra manera, sempre ha estat lligada a la política. Quins són els primers referents d'eixa Mònica Oltra durant els primers anys? Home, evidentment els meus referents més propers és en ma casa, no? Els meus pares tenien un compromís d'esquerres, militaven, i jo m'he criat en la normalitat de lo que era la participació política i el compromís personal, no només per treure la teua vida endavant, sinó també per intentar millorar un poc el teu entorn i la vida dels teus conciutadans i conciutadanes. I en aquest sentit jo crec que això ho he mamat en casa. Jo ja des de molt xicoteta sempre he sigut una persona que m'ha sublevat la injustícia, jo sempre m'aliava en els vulnerables, en aquells als que els més de classe, els més outsiders, en aquest sentit. Sempre ha sigut un poc defensora d'aquestes causes més perdudes i sempre m'ha sublevat la injustícia i l'abús de poder. I jo crec que això és el que m'ha forjat en la militància, en triar la meva professió. Jo de molt xicoteta tenia clar que volia ser advocada per a defensar... Exactament, perquè tu ets advocada, però com te n'adones que vols dedicar una part, uns anys de la teva vida ja tenint el teu treball, tenint el rumb de la teva vida més o menys marcat? Com és que te n'adones que vols dedicar uns anys de la teva vida a fer política, però no fer política des de la trinxera, sinó fer política i anar un poc més enllà? Bueno, és que va ser d'una manera natural, pràcticament, perquè jo havia militat, jo vaig apuntar als 16 anys, als 15 ja em vaig enrolar, així de simpatitzant, als 16 anys vaig començar la meva militància política, doncs era un poc un camí també d'alguna manera natural, que en acabar assumint alguna responsabilitat institucional. En el 2007 entro en les Corts Valencianes per aquesta coalició, la primera coalició de Compromís, i després ja en l'11 és quan creem Compromís com se coneix ara, més o menys, un poc més consolidat. I això ens du en el 2015, després de 8 anys d'una oposició a la corrupció, a l'abús de poder, a les retallades i haver deixat a molta gent la crisi també per el camí, era també d'alguna manera una evolució que tenia que ser així. No n'hi ha grans salts en la meva trajectòria, vull dir, tot s'ha donat de manera més o menys natural. Clar. I sempre es critica, per suposat, que es fan renúncies perquè, òbviament, arribar al poder implica renunciar a moltes coses, això ho comentava també recentment Pablo Iglesias. És l'obligació d'una persona revolucionària o d'una persona que té com a propòsit canviar les coses la de guanyar? Jo és que no estic d'acord en que n'hi hagi renúncies. Jo crec que no se pot basar una trajectòria institucional des d'un punt de vista que és el meu, que és d'una política emancipatòria, d'una política per a la majoria, d'una política que no deixa ningú enrere, que posa en el centre les persones, que no defensa les èlits ni els poderosos, sinó que defensa la gran majoria de la població, cosa que avui en dia efectivament és revolucionari. Jo no tinc la sensació d'haver renunciat a res ni estar disposada a renunciar. No crec que sigui bo basar una trajectòria institucional en la renúncia. Altra cosa és que nosaltres sempre hem tingut els peus en terra. En Compromís sempre hem dit que nosaltres no volíem assaltar els cels, que volíem millorar la vida de la gent en la terra, i en això estem. I cada decisió que prenem, cada pas que donem, com dic jo, aquestes xicotetes reformes irreversibles, totes posades juntetes, al final són tot una revolució, que és un poc el que estem fent així. Per tant, jo
no compartís que uno quan arriba a les institucions, al govern, que jo sempre dic, no estem en el poder, estem en el govern, no? En el poder estan altres, que són els que han estat tota la vida. Nosaltres estem en el govern. I això que no es trien. Doncs. Això que no es tria ningú, no? I això són els que estan en el poder, però que se'ls pot posar coto, no? I des dels governs, que tenim una força, jo crec que insubstituïble, que és la força del suport de la gent a través del seu vot, pues el que hem de posar en marxa és allò a lo que ens hem compromès. Jo l'altre dia estava revisant una intervenció que vaig tenir jo en les Corts Valencianes, no? Quan estava en l'oposició, i totes les coses que jo estava enunciant en aquesta intervenció, 4 anys després, 4 anys i mig després d'estar al govern, quasi totes s'han posat ja en marxa. No? I me va donar molta pau, no? També, i molta alegria el veure que me reconec en aquesta trajectòria, no? I que tot allò en aquella intervenció, que era un poc una intervenció resum de tot el que havia de fer el govern i que en aquell moment, òbviament, el PP no estava fent, sinó que estava fent tot el contrari, des que nosaltres estem en el govern, estem posant en marxa, no? I en aquest sentit, reconèixer-se en l'espill tots els dies per a mi és important. I passeu, perquè al cap i a la fi moltes de les coses que s'han dit inclús es marcaven ja en el full de ruta del propi blog, també en les bases de xativa, tu agafes el llibre tal qual i veus que hi ha molta coincidència amb moltíssimes de les qüestions que s'han fet, que també són qüestions socials, més enllà d'altres qüestions de llengua o de territori. I al cap i a la fi, tu creus que ha sigut d'alguna manera necessari fer les coses que s'han fet per guanyar? Clar, però no només per guanyar, no? Jo no entenc la política tampoc, que no s'ha de guanyar i perdre, no? En acabat, perquè hi ha molta crispació, molta polarització en política i al final un partit polític no és un equip de futbol. Tu estàs en el teu equip de futbol, fas un bon partit o fas un partit roïn, no? Marque més gols o marque menys, no? Però en política jo crec que s'ha de ser crític també en les formacions polítiques, per molt que siga la teua, no? I en aquest sentit, el que les eleccions te donen és la capacitat de governar i la capacitat de més o menys influència. Nosaltres, quan estàvem en l'oposició, el que fèrem és perquè calia, políticament i moralment. Així nosaltres vam fer una batalla ètica, vam fer una batalla política, vam fer una batalla social, perquè el que estava passant era condenar a la infelicitat a moltíssima gent, per un costat, amb aquestes polítiques insolidàries i aquestes polítiques que afavorien als poderosos i als amiguitos de l'alma, no? Mentre la gent estava passant molt mal. No s'atenia a les persones en dependència, no s'atenia a les famílies empobrides, els serveis públics estaven poc menys que desmantellant-se, l'educació pública s'està quedant com una cosa residual mentre se desviava els diners a l'educació privada. Tot això era la situació de milers de famílies que estaven passant molt mal, mentre així s'havia instal·lat un règim corrupte que se dedicava a saquejar les arques públiques. I front a això calia reaccionar dient que la política era una ferramenta digna, útil, honrada i honesta, i això és el que vam fer, no? I jo no canviaria res de lo que vam fer en aquella època i res de lo que estem fent en esta, on estem sent molt coherents de lo que dèiem entonces. Clar, Compromís ara s'està enfrontant a una situació, a un moment de possible canvi, i hi ha un debat intern que ara es va materialitzar dins el Congrés del Bloc, però que abarca, òbviament, i que engloba a tot Compromís. I quins són les passes que creus que ha de donar la formació després d'haver-se consolidat a les institucions i d'estar present amb una rellevància notable tant a la Generalitat Valenciana com als principals ajuntaments, com també ara al govern d'Espanya, i haver aconseguit el primer pacte d'una formació valenciana? Sí, la veritat és que és històric, no? Que sigui la primera vegada que una formació valencianista i valenciana, purament valenciana, condiciona una investidura d'un govern d'Espanya, i això és important. Jo crec que dintre de Compromís el repte més gran que tenim per davant en els pròxims temps és precisament tornar a aquesta comunió que nosaltres teníem amb la gent. És de veres que el fet de que hàgim governat en gran part de les institucions
al nostre país, en ajuntaments, a la Generalitat, en diputacions, ha fet que se centre l'esforç ahir, no? I això també ha fet que molta gent i molts quadres del partit estiguen volcats en el treball institucional i en els governs, cosa que és lògica, no? Que la gent s'hagi volcat en la gestió, en la política, diguem, des dels governs, que és el que canvia la vida de la gent al final, no? Perquè en l'oposició tens molta possibilitat de visibilitzar, si fas una oposició valenta, com vam fer nosaltres, de visibilitzar les injustícies, però des del govern les pots arreglar. I això és molt més terapèutic, no? I molt més útil per a la ciutadania també. I també més complex. És més complex? Bueno, estar en l'oposició també ho és, això és un poc el que li està passant a les dretes, no acaben de trobar-se, perquè en l'oposició s'ha de treballar molt, no? I aquestes dretes que tenim estaven molt acostumades a treballar, ni en el govern ni ara en l'oposició, però bueno, nosaltres hem d'ara tornar a trobar l'equilibri d'aquesta comunió en la gent, no? Que al final tu estaves en un municipi o qualsevol barri d'una gran ciutat i Compromís sempre estava ahí, no? Estàvem estant en la sopa, en una connexió, en una comunió molt important amb la ciutadania. Jo crec que això és una de les connexions i comunions que hem de recuperar, no? Que hem de recuperar ara que ja després d'una legislatura estem més assentats, no? També entrarem com a novatos, això vam ser molt conscients d'això, jo crec que era un exercici de responsabilitat saber que no teníem experiència de govern en algunes àrees, en grans ciutats com València, en la Generalitat, i que això calia que centrarem tots els esforços ahí, però jo crec que ara ja estem en condicions de tornar a equilibrar i tornar a aquesta comunió que teníem amb la gent. I precisament, com creus que s'ha de produir esta renovació d'alguna manera, no de quadres, sinó en les formes i en la recuperació també dels carrers, i si creus que Compromís ha de canviar la manera en què actualment s'organitza? Sí, jo crec que hem de canviar, hem de donar algun passet que consolide més la nostra estructura, no perdent, òbviament, allò que ens fa singulars, que és precisament, com jo dic, que som tecnologia política punta, que és no haver-nos convertit en un partit tradicional, que és el que ha allunyat un poc a la ciutadania més activa, aquella que està més en moviment, aquest corset excessiu dels partits tradicionals, però sí que crec que hem d'anar a una estructura un poquet més consolida on la gent troba millor el seu lloc. I a partir d'ahí també jo crec que el que cal sobretot és tenir una agenda de partit. O sigui, ara tenim les agendes de govern, allà on estem el govern, l'agenda de quan estem en oposició, òbviament també, però necessitem una agenda de partit i això és, jo crec que el més important que hem de posar en marxa. I una de les qüestions que més es reivindica a la xarxa, sobretot al món on estem i sobretot també on està la gent que ens llig i que ens veu a la revista Mirall, és el fet que alguns mitjans de comunicació recentment i molts projectes que han eixit hagin acabat no tenint un espai o hagin acabat no tenint una sostenibilitat financera i no hagin pogut, malauradament, continuar amb un projecte periodístic en valencià, com el dels companys de La Veu, com el dels companys del diari Jornada. No creieu que s'està perdent molt de capital intel·lectual, també precisament pel fet que molta gent està treballant als seus llocs però no està tenint la capacitat o no està tenint l'energia també per poder treballar en aquests fronts que de vegades front a tot el treball que hi ha puga estar escapant-se i puga ser... Sí, se perd intel·ligència i se perd pluralitat sobretot, no? I això sempre és una mala notícia per a una societat que vol ser democràticament avançada, no? Nosaltres vivim encara en una societat amb molt poca cultura democràtica. Estem veient ara, no? En estos dies de la investidura de Pedro Sánchez, fins a quin punt arriba a vegades la misèria intel·lectual i de cultura democràtica dels propis dirigents d'algunes formacions polítiques dretanes, no? I si tu veus els índexs de lectura, d'informació, ens queda un llarg camí per recórrer, no? Perquè el concepte de ciutadania jo crec que és difícilment deslligable del concepte d'estar informat.
i no informat per fake news, perquè això no és estar informat, òbviament. No? Entonces, sí que és de veres que en aquest moment, a més històric, en el que tot està un poquet en transició, no? Estem passant del diari en paper a altres formats, les xarxes han de trobar també el seu equilibri, no? Ara qualsevol fa una fake news, no? Una mentida, i la gent se la creu. Sí, un diari, inclòs. El que passava abans en la televisió, no? L'experiment aquell que va fer Orson Welles, no? en la Guerra de los Mundos. No? Per tant, estem encara molt lluny de tindre una societat que s'informa, que busca el rigor, que busca la dada. No? Encara estem en una societat que se mou molt a l'hora de prendre decisions polítiques per les emocions. Clar, això, quan tens unes dretes que el que fan és explotar les emocions més primàries, més bàsiques i més negatives que tenim el ser humà, les més viscerals, no? En el sentit negatiu, perquè també n'hi ha emocions viscerals i atàviques i primàries positives, no? Com és la protecció del vulnerable, com és l'estima per l'altre, no? L'instint de solidaritat, però clar, des de la dreta se treballa la mesquindat, la ira, estos sentiments, no? Front a això, doncs, efectivament, una societat informada, una societat culta, una societat que llits, una societat que no se creu el primer que li entra per la pantalla del mòbil, doncs és molt necessari, i en aquest sentit doncs hem de seguir treballant, no? Que també la cultura, la informació, etc. és una eina d'emancipació i és una eina de generar certs humans lliures, no? Que no siguin fàcilment manipulables i en aquest sentit tampoc siguin fàcilment tiranitzables, perquè una societat manipulable és una societat relativament fàcil de tiranitzar. Per això precisament s'ha de construir un nosaltres alternatiu a aquest nosaltres reaccionari que planteja la dreta. Deia Chantal Mouffe que es podia construir en un sentit reaccionari o en un sentit progressista. Què ha de tindre aquest nosaltres que permeta, com també comenteu moltes vegades, crec que des de totes les formacions del Consell, que permeta anar a l'ofensiva i no a la defensiva, precisament, contra l'extrema dreta que naix? Jo crec que la clau està en que el discurs de la dreta no és un nosaltres, és un que hay de lo mío. Jo, en la llei de serveis socials inclusius que vam impulsar des de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives i que vam aprovar l'any passat, fèiem molt d'èmfasi que l'esperit de la llei, a banda de generar, apostar per uns serveis socials d'interès general, de servei essencial, i que foren un dret subjectiu, el que dèiem és que el rerefons d'aquella llei era passar del que hay de lo mío a que hay de lo nuestro. I en aquesta metàfora, que ho plantejàvem dintre del sector, que te ve l'associació de malalts de no sé què i s'enfronta, saps? No, anem a veure què hi ha de lo nostre, perquè en acabant tots tenim més o menys problemàtiques paregudes, i tots ens alcem pel matí pensant en el mateix, que és que els xiquets vagin al col·legi, que si ta mare està en llista d'espera no tinga que esperar massa, que si tens un familiar en dependència se t'atenga, que garantim el medi ambient per als nostres fills i per al present i el futur. Aquestes coses que ens preocupen als éssers humans, ningú s'alça pel matí pensant altres coses. Jo crec que la clau està en construir el que hi de lo nostre, el veritable nosaltres, com a subjecte a la societat, independentment de les nostres individualitats, que són importants, però donar-nos compte també que en les societats individualistes que propugnen les dretes, en realitat el primer que s'anul·la és l'individu, perquè només te pots individualitzar en comparació amb algú. Si no tens element de comparació, la teua individualitat se perd. La teua individualitat naix de la comparació amb el que tens al costat. I no només des del nosaltres pots trobar també el jo. Això com a estructura profunda del relat que s'ha de construir, però jo crec que la base d'aquest relat és el que hi ha de lo nostre, front al que hi ha de lo mío, de les dretes. Clar, exactament, perquè dona la sensació que la lluita que estem veient és una lluita entre una visió d'un model de vida que és totalment individualista i que aïlla els subjectes, però un model de vida que siga capaç exactament d'això, d'unir. Claro, perquè nosaltres no n'hi ha res més vulnerable, no n'hi ha ningú més vulnerable que una persona sola front al poder. En el moment tu te situes a soles,
a banda de perdre la teva individualitat, el que estàs és inerme front al poder. Val? Aleshores, polítics que el que volen és defensar l'interès de l'1% de la població, que són els que mouen els fils, els que dèiem abans que no els vota ningú, però ahí estan. El que els convé és precisament una no societat, sinó milions d'individus a soles front a una casta que sí que està organitzada i que s'organitza entre ells els tentacles en el poder i que saben molt bé quin és el seu full de ruta, que és defensar el seu 1%, els privilegis d'aquest 1% de la població i el seu poder. Front a això, l'única possibilitat que tenim és l'organització social i democràtica de la immensa majoria de la població. Clar. I ara, una llei amb què et quedes de la passada legislatura i una persona i el teu principal projecte o amb el que estàs posant més energies per a aquesta pròxima legislatura? Una llei de la meva àrea? Ui, és difícil, no? Perquè nosaltres vam aprovar tot un paquet, el que hem anomenat el model social valencià, i que estem conformant un veritable codi social valencià. Aleshores, clar, vam aprovar lleis molt importants, no? La llei de drets i garanties de la infància, la llei de joventut, de polítiques integrals de joventut, la llei trans i la llei LGTBI, no? Que són sectorials però molt importants i molt esperades. No? És de veres que probablement la llei de serveis socials inclusius a la que he fet referència constitueix la llei més important perquè és una llei sistèmica. És una llei que no té un impacte directe en un principi com la llei de renda valenciana d'inclusió, que ja ha tingut un impacte directe en la vida de la gent, vull dir que d'una família que ara de 4 membres que ara puga tindre un ingrés de 1.000 i algo euros per a fer front a les seues necessitats i que no tinguin que estar angoixats i del banc d'aliments a la ONG i de la ONG a demanar l'ajuda d'emergència, sinó que puguen estabilitzar-se econòmicament per afrontar el seu projecte de vida, té un impacte directe en la vida de la gent, de milers de persones. No? Però és de veres que la llei de serveis socials inclusius, que els propis sectors professionals del treball social i de serveis socials han qualificat com la primera llei de quarta generació d'Espanya, és probablement la llei més important perquè és una llei sistèmica, és una llei que ho canvia tot. No? És estructural, va al moll de l'os i el que fa és canviar i adaptar totes les estructures per a garantir els drets subjectius, no? Que sempre els tenim ahí, no? Drets subjectius, això és quan estàvem en la pissarra, quan estàvem confeccionant el pressupost del 2020, no? I els drets subjectius sempre estan ahí, no? Sempre estan presents, que és el que fa que en acabant un dret no siga paper mullat, sinó que jo pugui anar i reivindicar-ho i pugui anar al tribunal i si l'administració pública no respon, el tribunal me puga respondre. En aquest sentit probablement siga la llei més important, encara com te dic, la llei de renda valenciana d'inclusió ha tingut un impacte i està tenint un impacte en la vida de la gent directe. No? És difícil a veure com es quedem. No? Per davant dels dos grans lleis que ens queden, que és la llei d'igualtat entre homes i dones, perquè és una llei que ja va néixer antigua, sense consens, no? I que està per a reformar, i la llei d'accessibilitat universal. I això és molt important. No? Hem de construir uns entorns, unes societats, unes relacions sense barreres. No? La gent quan sent accessibilitat pensa en la rampa, no? I no estem parlant només d'això, estem parlant de l'accessibilitat per a persones amb diversitat funcional i intel·lectual, per exemple, les lectures fàcils, que puguen llegir una sentència, que puguen llegir el diari oficial, no? Estem parlant de les discapacitats també sensorials i de totes les barreres que moltes voltes tenim nosaltres també en el cap i en el cor, no? Jo sempre dic que és més fàcil llevar un escaló que llevar determinades barreres de la ment. Clar, determinats escalons i que s'està plantejant això ara després que no fa tant, fa 10 anys hi havia persones dient que les persones que no pogueren que pujaran en cordes. Ja, sí, efectivament, no? I encara n'hi ha gent indesitjable, no? Perquè la gent que defensa que se perpetuen les barreres, en el fons, primer, són profundament inconscients, perquè tots en algun moment
podem tindre alguna discapacitat. En la vida poden passar moltes coses i podem tindre una situació de dependència, per tant, només per egoisme faríem bé en tindre sistemes que no deixen a ningú enrere i que no frenen a ningú, però a més, des d'un punt de vista moral i d'un punt de vista humanista, les persones indesitjables, cada volta queden menys, afortunadament, però aquests serien els dos grans projectes d'esta legislatura. I una persona amb la que et quedes dels primers 4 anys de botànic que t'hagi marcat en la forma de fer les coses o en qualsevol altre aspecte? És difícil, perquè jo de veres que me quedé amb tot l'equip, no només el meu, sinó amb tot l'equip botànic de la primera legislatura. A més, va ser com una legislatura per a mi, òbviament irrepetible, perquè entràvem tots nous, amb la il·lusió de començar un projecte apassionant, també amb el temor de què mos anava a esperar, com mos anava a eixir, en quina mesura anàvem a estar a l'alçada de les expectatives de la gent i de les necessitats de la gent, si anàvem a poder anar prou a pressa, tot aquest cúmul de sentiments que m'emprenguérem, no només el Consell, sinó tot el segon i tercer escaló, jo sincerament me quedo en tot el món, perquè no puc quedar-me, jo que sé, sempre n'hi ha persones en les que tens més afinitat, o que te marquen més, o que admires més el seu treball, però jo del primer botànic me quedé en tot el conjunt, sobretot en aquesta emoció del principi, aquest torrent d'idees, a més que érem un continu d'idees. Sí, va ser un canvi molt abrupte. Clar, i una sensació de molta degermanament, perquè estàvem tots en un barco que feia moltes aigües, que havia que aixecar aigua, tapar forats i després renovar el barco per a que pugui ser un barco modern i estar a l'altura de la societat valenciana. Me costa quedar-me en una sola persona. Òbviament el meu equip més proper, que segueix sent el mateix, sempre és el puntal, però jo me quedo en tot el món i en esta segona veurem, encara ens falta recorregut que acabem de començar. Això ho comentàvem un poc abans of the record. Hi ha gent o hi ha periodistes que ara diuen no, és que Mònica Oltra, des que va arribar al govern, sobretot aquesta legislatura, s'ha pagat, també comentàvem, sense un govern estable a l'estat espanyol, sense que per tant puguen arribar diners per materialitzar determinades inversions i determinades qüestions, com està Mònica Oltra. Jo estic com sempre, amb molta energia, jo m'alço pel matí i me menjo el món, després quan veig per la nit a vegades són dies que dic, ostres, però vaja, jo tots els dies que alço la persiana i veig el sol tinc la mateixa energia, i molta faena per davant que abordem cada dia, moltes ganes de treballar. A mi a més el treball m'agrada. El que passa és que n'hi ha gent que probablement el que troba a faltar són determinades intervencions èpiques, però clar, és que no és el mateix estar en el govern que estar en l'oposició. En l'oposició te toca fer intervencions èpiques perquè no tens la ferramenta per a solucionar els problemes. Com es comentava també Carles Mulet a la revista de jo estic al Senat, a mi si no em fan cas. No, però ja no perquè te facin cas o no, sinó si tu volies visibilitzar una injustícia que estava invisibilitzada, perquè a l'època del PP el que passava molt és que se feia una propaganda que luego no se corresponia amb la realitat, però qui sabia que la propaganda no se corresponia amb la realitat eren els afectats. Se feia propaganda aquí, la renta garantizada de ciutadania, doncs no li arribava a la gent, però qui ho sabia això? La gent a la que no li arribava. La gran majoria de la gent se pensava que el que diuen els mitjans de comunicació, el que deia el govern era veritat. Doncs calia fer intervencions moltes voltes arriscades per a visibilitzar el que estava passant, que estava ocult, per a visibilitzar la corrupció que estava oculta. Aleshores, tot això era un temps, però ara en el govern les energies les hem de dedicar a solventar els problemes de la gent. Perquè si no faríem el mateix que el PP, que és fer molta propaganda, molta laraca, però de forma indingurada. Entonces, en què estem invertint les energies?
en prendre decisions, i en aquest sentit el diari oficial de la Generalitat Valenciana és la ferramenta més poderosa que tenim, prendre decisions per a que canvie la vida de la gent. Però no existeix sempre el risc de que a aquestes persones, pot ser vulnerables, o aquestes persones que hagin de tindre encara 2 treballs per poder arribar a la fi de mes, quan arriben a sa casa no tinguen aquest temps necessari o aquesta voluntat per cansament, per obligacions, per responsabilitats, de formar-se o d'informar-se. No pot ser que hi hagi gent que no estiga en ocasions, no us pregunteu, Sí, òbviament. Si es queden sense... Si hi ha molta gent que, o més de la desitjable, que es queda sense saber què és el que s'està fent per ells? És possible, però de totes maneres jo crec que no tant com pensem. La gent al final és molt conscient que ara té una renda valenciana d'inclusió i abans no la tenia. La gent és molt conscient que estaven en llista d'espera de dependència i va ser arribar este govern i els va arribar l'ajuda. No? La gent és molt conscient que encara que queda molt per fer, pues, jo vaig arribar a resoldre expedients de dependència que portaven 8 anys esperant, del 2007. Val? I ara, sí, en grans ciutats tenim 2 anys de llista d'espera, n'hi ha poblacions en una setmana ja tens la dependència, ja tens la valoració, ara hem de compassar les velocitats, òbviament, però el temps mitjà d'espera no arriba a any i mig, quan el temps mitjà d'espera en el 15 eren 4 anys i mig. I això millora la gent la veu. Clar, la veu la gent que estava. Els nous que s'incorporen no tant, perquè això ja venen de nou, no? Però en qualsevol cas se sap, i les plataformes ho saben, i la gent sap que quan nosaltres vam arribar n'hi havia 41.000 persones dintre del sistema i ara n'hi ha quasi 90.000. Hem doblat les persones que estan en el sistema de protecció de dependència. I ja t'he dit, la gent sap que arriba a setembre i els llibres dels seus fills no els té que pagar del col·legi. Tot això són canvis que afecten i impacten directament en la vida de la gent. La gent ja sap que no té que pagar les medicines, els pensionistes, les famílies en rendes baixes van a la farmàcia i no paguen les medicines, i abans del govern del Botànic sí que les pagaven, i això se sap. I per tant, això també és la raó per la qual la gent ens ha retornat la seva confiança en el DNU, no? Perquè se sap. Que hem de fer més didàctica? Sí. Que hem de contar les coses que fem? Sí. Ahir hem pecat un poc de fer i no contar-ho, no? En aquest sentit som l'antítesi de l'anterior govern. El PP contava coses que no feia. Nosaltres fem coses que no contem. Èticament, des de luego, és molt més correcte el nostre, però també és cert que hem de contar el que fem i no... La humilitat està bé, però la gent també té que estar informada del que s'està fent, no? I en aquest sentit això hem de millorar-ho. Sí. És possible la creació d'un front ample valencià? En quin sentit? En el sentit polític i electoral. Electoral? Sí, no sé de quina manera, òbviament, suposo que és una qüestió que no està tan parlada, però tu personalment creus que és possible o almenys desitjable una unió amb altres forces que estan possiblement a l'esquerra del Partit Socialista o inclús amb el Partit Socialista per anar a les eleccions en un futur? Bé, Compromís ja és això, no? Compromís som 3 partits i gent que no vol militar en ningú partit, per tant ja som una plataforma, diguem, un front, no? Que té aquestes 3 ànimes, no? La valencianista, la d'esquerres social i la mediambiental, la de la sostenibilitat, i en aquest sentit sempre hem abogat per plataformes electorals més amples, no? També és cert que plataformes massa amples fan que també se retraga el vot, no? I això ho hem vist en les últimes convocatòries autonòmiques i municipals, i és que al final la gent, si n'hi ha massa amplitud en el front, ja no se senten tan identificats, no? I en un moment on efectivament la individualitat pesa molt, la gent vol identificar-se al màxim en una força política, no? Té menys cintura per a dir, bueno, m'identifico en una part, en una altra part no tant, i aleshores en seguida és el tema de si aneu en ixos no vos votarem, no? Aleshores se dona la paradoxa que a vegades anar per separat se suma més que anar junts,
I jo crec que el que hem d'anar és a projectes electorals, sobretot. Crec projectes polítics sempre amples, no? Sobretot quan abordem un tema, no? L'ampliació del Port de València. Doncs quanta més pluralitat ahir, millor, no? Ahir sí que jo crec que es fa falta fronts amplis de defensa, en aquest cas, del nostre medi ambient, de la nostra àrea metropolitana, de la sostenibilitat, del futur dels nostres fills i filles en aquest entorn, no? I per tant no permetre barbaritats urbanístiques que formen part del passat i no del futur, no? Ahir jo crec que cal plataformes àmplies, però el que són plataformes electorals, el més intel·ligent és conformar un sistema per al qual sumem més, per a poder tindre un govern botànic. Efectivament. I ja per acabar, ens agradaria sempre, això ho intentem fer sempre que fem una entrevista en vídeo, també per apropar, perquè al cap i a la fi els polítics també són persones. Sí, jo diria del cap a la fi, jo soc una personeta. I clar, sempre intentem preguntar alguna pel·lícula, alguna referència o sèrie o llibre, o inclús un programa de televisió que aquesta persona, en aquest cas Mònica Oltra, recomane a les persones que ens veuen per a que es puguen apropar a un trosset xicotet de tu. Bueno, pues jo de l'últim que he vist en sèrie, que m'ha impactat moltíssim, és una sèrie que n'hi ha en Netflix, que es diu Así nos ven, When They See Us, que a mi m'ha impactat moltíssim. A més està basada en fets reals i també per les meves circumstàncies personals, no només m'ha impactat políticament, una sèrie molt política, sinó també molt personalment. És una sèrie, jo crec que és corteta, són 4 capítols, se veu en una sentada, me la vaig veure jo. Crec que és recomanable, perquè per a reflexionar sobre les societats, les discriminacions, els poders de l'Estat, moltes voltes com l'abús de poder, en fi, totes aquestes coses. Ja m'ho vull fer spoiler. I algun llibre o algun disc per acabar? Pues el llibre vull llegir-me ara, que uno que m'han regalat estos dies, que no he començat encara, però que es diu Esto también pasará, que bueno, que és una bona manera d'encarar també un govern, no? De dir, quan t'enfrontes a algo tan ruïn com bo, saber que esto también pasará, ¿no? Y es una bona filosofia de vida saber sempre que tard o d'hora tot és efímer, no? Com a títol. No sé com és el llibre, ja ho contaré, però com a títol crec que és suggerent, com a filosofia de vida. Bueno, Mònica, moltíssimes gràcies per atendre's aquesta entrevista. Un plaer. Gràcies, igualment. Gràcies a Mirai. Vinga, sortim al carrer, el poble en moviment i mostrem ja està gent del país.